artesana. Bé, està inserit i en una lògica des de la novel·la. El poema diu així: al penjarrobes de l'entrada dipositeu, sobirans de la nit, l'avorriment de la rutina i les penes més angoixades. Veniu, passeu, entreu i me. Soc la perfecta amant que estesa als peus de les vostres ànsies mai no us farà un retret. Recolzeu cansament i desitjos pel llarg fustant del meu coll, que per desfilar-vos rom de l'Havana us oferís la turgència dels meus pits. O si aneu de durs com en Bogart, Jack Daniels al cafè de Casablanca, que la flaca us espera en acabar aquesta ronda. Mentre danseu lliures per les planúries del meu ventre, preneu la mà de la vostra princesa i acaroneu el misteri de Bombay. I quan la nocturna dansa acabe i crida la luxúria a la lluna de València, apegueu-me als ulls el color de la plata pels íntims serveis del meu.